molt d'afinitat en gent que realment són completament distinta a tu, però al mateix temps hi ha un punt de connexió que el fa implicar-te d'una manera, sobretot emocional. Aleshores, quan arribes a viatjar a Guatemala, després de tota la formació que has rebut d'escoles solidàries i de la seva gent, la veritat és que mai estàs preparat 100%, perquè per molt que te conten no saps el que vas a trobar-te allí. Però realment jo crec que el canvi que has fet ja en el teu cap i en el teu cor sí que t'ajuda a poder entendre el que passa allí, a poder participar d'ello, a poder formar part realment. La experiencia de vivir allí ha sido súper satisfactoria para mí porque me he encontrado muy integrada, porque yo ya la naturaleza, el estar en contacto, el vivir todo eso, yo ya lo traía de aquí y el poder mimetizarme con ellos en su vida normal, cotidiana, es que he estado como si estuviera en mi casa, porque son tan amables, te lo dan todo, son tan ya como si los conocieras de toda la vida, entonces mi experiencia ha sido muy positiva. Per a mi l'experiència està transformadora, encara no sé valorar del tot què ha sigut per a mi. A pesar de coses positives, negatives, coses bones, situacions, realitats, és una experiència que no he viscut mai i no eres el mateix d'abans. I m'ha sorprès l'amabilitat que he trobat en les persones, la solidaritat, com s'ajuden, i com fan tot per la comunitat, per l'estar bé de les persones. Hi ha molta humanitat, és el cor de la humanitat allí en Guatemala. Pienso en Guatemala y pienso en la gente. Sobre todo me vienen a la cabeza imágenes de cuando había una sandía y repartíamos a todo el mundo que hubiese, vecinos, amigos de los niños y niñas que había en casa, todo el mundo tenía un trozo, no sé, ese compartir de todo es lo que me viene. Bueno, el primer que cal dir és que des del minut zero que vaig arribar ací, esta organització és més una gran família que no realment una ONG tal qual podem entendre en una estructura més gran, és una organització xicoteta en la que t'acolleixen superràpid, en la que te formen molt bé, en grans professionals. Ara prendre partit. Esta experiència te dona força per a lluitar, per a intentar, nosaltres des del món de l'educació, però també des del món de la política, per exemple, o des del món de les associacions, involucrar-te en organitzacions que cooperen internacionalment, ajudar, eixir al carrer, intentar canviar la perspectiva del nostre voltant, perquè quan tornes d'allí no n'hi ha un punt de retorn a la teva personalitat. S'han trencat moltes estructures en la teva ment. Animar molt a la gent a que s'arrisqui a fer este programa del PIE perquè realment és un programa superenriquidor, tant professionalment com personalment, i ens obre un poc els ulls a un altre món que així, per molt que te conten, no coneixes. I ja mai més les coses que anem a pensar o com anem a reaccionar front a situacions que vivim així van a ser igual les nostres reaccions perquè realment te canvia des de dins. I això és el més bonic, crec jo, d'aquest programa.